La Conselleria d'Economia ha anunciat que la setmana que ve tancarà un conveni amb les entitats bancàries per tal que puguin donar de manera àgil crèdits a les empreses que tinguin contractes amb l'administració pública. Pràcticament la setmana que ve espero tenir aquest conveni tancat i enllestit perquè se pugui tirar endavant ja aquestes línies que el president va anunciar de confirming. Quantitat de diners no ho podem esbrinar en aquest moment. Del que es tracta és de facilitar el màxim possible l'agilitat creditícia a les empreses a partir dels deutes que té contret a l'administració amb elles. El sector vitivinícola de Balears i el sector del peix han signat un conveni amb la Conselleria d'Agricultura per a fer arribar les noves tecnologies al sector primari. De moment, aquests dos sectors ja es beneficien d'un web intern. La propera passa serà quan el portal s'obri al públic. Amb un sol clic al ratolí, el món de les noves tecnologies arriba a l'agricultura. De manera oficial s'ha signat avui el conveni de col·laboració entre la Conselleria d'Agricultura i la d'Economia per tal de crear un mercat virtual per millorar la comercialització dels productes dels sectors del vi i del peix. Bàsicament és la informació que li requeria, que abans eren molt llibres, que havien d'apuntar-se mateix en el mateix moment que estaven en el procés de màxima producció a l'estiu, i per tant d'aquesta forma ja la té a dins l'ordenador, dins el sistema informàtic. Això també li permet també, no just això, sinó també que aquesta informació també la pot tenir quan surt cap als mercats exteriors. Ara, les diferents bodegues i el Consell Regulador tindran una eina informàtica que els permetrà gestionar les seves dades. A més, els facilitarà compartir informació. De la mateixa manera, també ho podran fer els pescadors de les illes. En total, 200 pescadors de Mallorca es podran beneficiar d'aquest projecte, que pretén ser un altre punt de venda diferent a l'habitual. La mort dels jardins de nenúfars i peixos dels estancs del Jardí Botànic es podria deure a un abocament de sabó i un altre producte químic.